a una hermosa dama de cabell negre que se pentinava en un terrat amb una pinta de marfil. Amb una pinta de marfil polia sos cabells de finíssima jabetja, a qui l'os d'or més fi tenen enveja, en un terrat la vella flora un dia. Entre ells la pura neu se descobria del coll, que amb son contrari més campeja, i a la mà, que com lo marfil blanqueja, pinta i mà d'una peça pareixia. Jo de lluny tan atònit contemplava lo dolç combat que amb extremada gràcia aquestos dos contraris mantenien, que el cor enamorat se m'alterava i temerós d'alguna gran desgràcia de prendre els treues ganes me venien. Heu escoltat a una hermosa dama de cabell negre que se pentinava en un terrat amb una pinta de marfil, de Francesc Vicent García.